Amb el lema Fes-li cara al 13, els carrers de Santa Coloma de Gramenet s'han omplert de color i alegria a ritme de carnaval. La plaça del Rellotge ha estat el punt de sortida de les 31 comparses formades per diverses entitats de la ciutat, des d'esplais i centres d'ensenyament fins a cases regionals. Més de 3.000 participants embolcallats amb les seves disfresses han desfilat per la rua fins a arribar a la plaça de la Vila. Allà els ha rebut el rei Carnestoltes. Després, la regidora de Cultura, Solidaritat i Cooperació, Petra Jiménez, ha lliurat al rei Carnestoltes la vara de la ciutat per un dia. Visca les Ampas de Santa Coloma! Visca les entidades de la nostra ciutat! Visca el teixit associatiu de Santa Coloma! Visca Santa Coloma i visca el Carnaval! El premi a la comparsa més artística se l'ha endut l'Associació Esportiva Verge de les Neus amb la disfressa Exploració de l'Espai. El guardó a la comparsa més original ha estat per la coreografia Bailando bajo la ducha, de l'AMPA Manent Rambla. I el premi a la comparsa més marxosa l'ha guanyat l'AMPA Sagrat Cor amb la representació Els Vikings.